Molt bones aquí de Marca.cat, estem en un joc indie que es diu Super Hexagon, un joc indie super difícil, i perquè tinc una harmònica aquí a la meva mà. Ah, la merda. Va, Start Game, és que he tornat a reiniciar el joc per tornar a començar des de zero, perquè he estat aquests dies jugant, vixant-me, estic super nerviós perquè a veure si me'l passo la primera. Va, M'estic pixant. Va, carbolinho. Vale, bé, que estic a punt de perdre. No! Vale, va. Cap on. Estic a punt de matar. Vale, bé. Ara bé, va. Pentàgon. Va. Me l'he passat! Arribo a 60! I segueixo! Oh! Level complete a la primera! Sí! Ja! Na, bé, wow. Va, a la primera, nois. Bueno, va, anem a provar aquest nivell. Congratulations, level complete, a new hypermod. Is available. Va, anem a intentar-ho, va. És un nou nivell. És 70 segons, mare meva, i el passar el nivell són 60 justos. Va, anem a provar aquest, el nou. Oh, no. Game over. Anem a provar aquest, a veure. Oh, sí, però si és la mateixa música! Game over. Ah, corre mica, va, això. A veure si aconseguim alguna cosa. Va. Gairebé són els mateixos moviments. Merda! Com una puta! No hi estiré gaire més aquí, jo no vull que aquest vídeo sigui gaire llarg, que després triga molt a posar-se. Passo ja. Hòstia puta. Fora, perfecte. Fora, vale. Espero que us hagi agradat el vídeo, espero que us hagi agradat el meu super passada de nivell amb un intent. Us ho prometo que no he fet més vídeos abans d'aquest, O sigui, com he arribat aquí, obro l'ordinador, poso, he jugat un rato abans i he dit, uah, no sé què, gravo, pam, la primera, i aquí estem. És una passada, sincerament. Bueno, espero que us hagi agradat el vídeo, like, sub, i fins un altre vídeo. Hey!